d'hora. He començat patint dos robatoris que eren per bona causa, ja que un objecte robat es veu que va tapar molts o corre molts. M'han fet un sopar romàntic, però no era del bomber xocolatina. Era d'una altra xocolatina diferent. Felicitar a Club de Nassos, que va fer el pregó més emocionant de somriure els seus 20 anys. I encara que hi hagués tronades i pluja, la gent va venir a veure el pregó. Olé! Felicitar a la colla gegantera, que a part de fer moltes coses amb l'organització, van fer que el sopar popular en un 3 no res es traslladés i tothom sopés. Estic contenta perquè tot el Saloni ha quedat xou, i no per la pluja, sinó per les galledes d'aigua, perquè també la gent que organitza les xarxes socials ha funcionat, fins i tot el senyor Mons, i amb poca farra s'ha mullat. S'han fet milions de petons entre cents i negres. L'Òscar Aldama n'ha fet molts més que els altres. Però ha sigut molt bonic veure que els cents i negres es feien petons i a cada casa de la vila s'ha instal·lat una petita muntanyetes gràcies al fabulós disseny del cartell d'en Gassi. I fins i tot, hi ha hagut nines, nans i muntanyetes, aparadors espectaculars, carrers encabanats, els diables, han fet un correfoc xulíssim. Els diables ho han patat de rebot. Danses arròs, patins, bicicletes i ballarruga. I vaig fent via perquè, bueno, jo que soc de la muntanya aniré fent via. Els que no som de la muntanya sortim d'aquí a 3 quarts de 10 del pavelló. Dijous. No és per muntanya. Dijous a 3 quarts de 10 del pavelló. Anem fent via. A veure, anem fent via. I ja està. Molt bé. Ai! I com sempre, m'enduc una maleta plena d'emocions, petons, dibuixos de petits i petites cents negres, però tot ha estat gràcies als salonins i salonines com vosaltres. I al moment